Postal del metro. Desperta el despertar, sent rostre sense rostre, aferrats a un sostre, sense temps per plorar. De fons, una veu dolça que regala un cant, i una mà demanant, i un vagó que l'espolsa. Rodamons de les vies amb un mateix destí, malviure per morir i veure morir els dies. La vista perduda al Twitter, llavis que ignoren riure, somnis que no són lliures, ulls de nits de bifíter. Presses sense arribada, matins i nits d'estrès per obtenir no res en un món d'escapada. Ni un hola ni un adeu, ni tan sols la mirada es desperta a l'albada, màrtirs penjats en creu. Destí sants i mil mans empenyen les portes a les mil vies mortes dels trajectes humans. Caus soterrats al cel, pous perduts de misèria, bombes mortals d'histèria que et roseguen la fel. Maletins buits de pell, gorres de llana andina, abrics pudint de naftalina i tatus en un canell. Mares que encara lleten, avis perdent el nord, cecs que criden la sort i joves que no s'aixequen. Prostitutes que arriben, cambreres que se'n van, alcohòlics vomitant i 4 marrecs que s'ho miren. I un uniforme blau repenjat a l'andana pensa que ja té gana mentre juga amb la clau. I sense ocultar-se, per dalt de les ulleres, un boier d'estrangeres va mirant per tocar-se. Misteris que s'amaguen en pells de 100 colors, infàmies i dolors, i deutes que no caben. Un vagó ple d'històries, una història d'un tren, un tren replet de gent que no escriuen memòries. Parets amb crits de guerra, guerres per subsistir a l'infern d'existir a la fam que s'aferra. I un nou mascle ibèric que ha pinzellat en cars blanques morat i dissimula polèmic. Un cantautor de somnis que morin en un got i una rossa de pot que no deixa que dormis. El tiquet caducat d'un xicot que s'amaga, 2 que et furten la paga per poder anar al mercat. Ganyotes del sacseig, cors que detura el temps sense canvis ni vents, en un llarg llagrimeig. Vides que arriben soles, que hivernen l'instant i marxen ignorant que se'ls hi van fonent les hores. I el metro es va aturant, s'accelera la vida, buscant una sortida per seguir caminant. Llunes de vellut i marbre.